dia d'avui encara estic sorprès de que una cosa que va començar, una aventura que va començar el 2014 com un homenatge al Monty, al Joan Montanyès, un dels pallassos més importants i més bons que hi ha hagut en aquest país, encara estiguem en marxa rumifia. T'espero amb impaciència. Amb qui que m'espera? Amb impaciència. Farem un trio! És una forma de parlar! Vale. Gran Reserva, com el seu nom vol indicar, és potser l'espectacle un greatest hits, o un dels millors moments, el qual predomina l'humor farcit de gag, un estil una mica cabaretero, amb un ritme bastant trepidant, però no exempt de mala llet, perquè els nostres números sempre tenen aquest quelcom. Hòstia! Mira! Ei, hòstia! És un autohomenatge que ens hem volgut fer nosaltres mateixos, una mica amb recopilacions dels altres 3 espectacles, però també amb números nous. Cada vegada que revisem un número, revisem un espectacle, sempre sorgeix una cosa nova i això fa que les coses siguin fresques. Des de Rumifia sempre hem entès la creació, per posar-li un títol, com allò de la creació col·lectiva. És a dir, com a col·lectiu que som i com la forma de treballar en què tothom hi aporta un alt grau personal, tant el que són les seves entitats de personatge com la pròpia dramaturgia, ja sigui d'un número o de tota l'obra estructural. Señoras y señores. Sempre també treballant amb un director i que porta potser la idea base o la idea inicial i a partir d'aquí desenvolupem moltes possibilitats, anem provant fins que trobem la que ens agrada. Una cosa que tenim molt clara és que els espectacles no acaben mai quan estan estrenats. De fet, comencen a ser una mica vàlids en aquell moment. I més tenint en compte que el pallasso, potser més que altres llenguatges teatrals, metateatrals o parateatrals, viu molt de la resposta del públic. Això afecta molt, modifica molt la resposta dels personatges, per tant té molta lògica que fins que no apareix el públic realment no comenci a créixer d'una manera efectiva l'espectacle i el personatge. Volem que els pallassos ocupessin els teatres, no que deixessin el carrer ni el circ, però sí establir el món del pallasso dins d'un altre àmbit i intentar d'aquesta manera pujar-lo de categoria. Senyoreta, Senyoreta! l'estimo. Sí que hem fet una evolució i un canvi en diversos espectacles en què, depèn del que hem volgut explicar, hem fet una investigació orientada cap a un camp o cap a un altre, entorn a la figura del pallasso contemporani, amb el que opina la gent, aquest mig camí entre el documental i l'obra de teatre. També des de la investigació en què són els límits propis del llenguatge. Que si ens hem donat compte d'alguna cosa és que podem accedir a qualsevol món i parlar de qualsevol cosa a través d'aquest llenguatge que és ampli i divers. Així que destapem un Gran Reserva.